Bona vesprada a tots i a totes. S'inicia el ple extraordinari amb motiu de l'organització de la nova corporació i el que portem a ple és la part resolutiva. El primer acord és l'aprovació per a determinar la periodicitat de la sessió de ples. Prèvia a la part resolutiva, volia fer dos xicotetes a votació. Per ordenar un poquet, ja que som 5 grups polítics, que un poquet els debats de pluraliaule i que sapiguem que així està al final un poquet de l'ordre. Primer hem establit que l'ordre d'intervencions que va primer Demòcrates Valencians, el senyor Carles Contestat, a continuació el PSOE, el senyor Ismael Jimeno. En tercer lloc intervindrà el senyor Álvaro Montañés, en quart lloc el senyor Virgilio Yuste i per últim el portaveu de Compromís, el senyor Robert Márquez. Aquest ordre intentarem mantindre-lo al llarg de tots els plens. I una segona xicoteta votació és per a que el debat siga fluid i no mos atasquem i siga operatiu. S'intentarà tasar primer la intervenció de l'ordre que acabo de dir i a continuació una tasació també temporal, sempre serà flexible, no serà rígida, però intentarem per tots els mitjos que en una primera intervenció siga de 5 minuts per cada portaveu de cada grup. Hi haurà després una rèplica ordinària de 3 minuts i una extraordinària de 1 minut. Això és perquè no se facin debats eterns i rèpliques i contrarèpliques i contrarèpliques de rèpliques. Això m'agradaria comentar-vos al començament d'aquest ple extraordinari. Intentarem que siga flexible, però que s'intenti respectar els principis. Ja passem al que és en si el ple. El primer punt del ple és l'aprovació i determinació de la periodicitat dels plens. El que portem a ple és la celebració de plens, sessions ordinàries de plens municipals amb una periodicitat de 2 mesos. Les reunions tindran lloc el dimecres, l'últim dimecres dels mesos que corresponga a les 8 de la nit. Dono la paraula al senyor Carles Contestat. Bona nit a tots i totes. Entenc que els plenos a partir del juliol que separan s'han de signar un traçat. La meva part és... La paraula al senyor Ismael Jimeno. Sí, bona vesprada a tots. No és un mal funcionament funcionar cada 2 mesos, vam funcionar la legislatura passada, tampoc és un mal funcionament tindre un ple ordinari una volta al mes, ja que el ple ordinari sempre dona la possibilitat de fer un major control i una major fiscalització o no major, sinó millor més actual en el moment, perquè com tinc les notícies que són d'este mes i el pròxim mes ja no és una actualitat. Nosaltres, el socialista contra la porteria, tampoc que se celebraren plens ordinaris una vegada més. La proposta és que sigui cada 2 mesos, pues la veritat que no és una mala proposta. Per aquesta possibilitat, per no travar-lo, sempre estarà ahí, que pugui celebrar-se una vegada més. Al final de la legislatura o al final de l'any realment venim a fer els mateixos plens que més solien en l'any. La diferència és que sempre en el ple ordinari pot intervindre la gent que viu així i se poden tractar en el punt de plecs i en el punt de preguntes coses actuals que no apareixen en el ordre del dia. Gràcies. A continuació intervé el senyor Álvaro Montañés. Bona vesprada a tots. Com te vas comentar, se me ha permitido para lo de usted, me vas a comentar en la reunión previa, ustedes consideren que es una cuestión de cómo funciona absolutament la mateixa, de composició dels grups parlamentaris, que exigeix molta negociació i possible també molt de control. També la nostra proposta és fer-la mensuals. No sé quina dificultat hi hauria que utilitzar tècnica per a muntar-los, no tant per una qüestió de guies polítiques,
segunda, jo crec que el Partit Popular és la llei de fet els mensuals per a controlar, per a dir un pas de les coses, per a compartir també el punto de vista. El tema ordinari dona més peu a intervencions, a preguntes, a exercicis públics. Per tant, canviar aquí, vostès proposen en el segon punt solucions informatives que és també contindre dues vegades per al mateix fet, que és un pleno. Per tant, nosaltres pensem que en qüestió de temps seria el mateix tindre una vegada més i la nostra postura sobre això és votar en contra, però votar en contra és una postura com els articles un ple mensual. Bueno, en el sentit que és contrari al que proposen, que és l'explicació que ja comentàvem en la reunió anterior, que podria ser la que vaig fer a continuació. Vull dir que existim com existissin 5 grups polítics i el punt següent que portem a ple és la creació i composició de comissions informatives per a que sigui un instrument de debat i justament en aquestes comissions se puguen esmenar, se puguen canviar a acabar-se de plenaris, se puguen modificar i pugui funcionar l'Ajuntament en una minoria, consideràvem que aquest instrument ja era un instrument que fins ara en aquest Ajuntament no s'havia implementat, no s'havia fet, ja era un bon instrument en el que podíem ahir entablar aquests debats. I per l'altra banda, també és de que cada mes, i si a més afegim les comissions, estaríem, i el comentari que havia fet anteriorment, estaríem contínue permanentment reunint-nos. Vull dir que seria una reunió darrere una altra reunió, perquè un mes una fa molt poc i el propi Ajuntament a vegades va molt apretat en el seu funcionament a l'hora de la constitució de plens. Veiem que 2 mesos per a la càrrega de funcionament d'aquest Ajuntament era un període que era prou acceptable, fins i tot venint d'un llarg període anterior de 3 mesos de plens i l'Ajuntament havia funcionat perfectament en 3 mesos. En 2 mesos sí que és de veres que hi ha més control i sí que és de veres que la maquinària administrativa té que anar més a pressa. Un mes jo veig senzillament massa ajustat. Si a més tenim que afegir comissions, si a més tenim que establir tots els debats. No, bueno, la nostra proposta era tots els mesos sense les comissions per a fer-ho un poc més. Inclòs a agost. No, podríem votar-se. Perquè la nostra proposta, jo entenc els arguments i els respectem, evidentment, i vostè vull una proposta, no tinc nada, després posem i ja continuem. Té la paraula el grup Ciudadanos i Quini, el senyor Quini. Hola, bona nit. Nosaltres creiem que és una curiositat adequada per qual és inevitable que la curiositat, una curiositat més reduïda, la majoria de sessions que presentaríem en la facilitat de matèria, per tant, a més fins ara ha sigut una curiositat habitual i per la nostra part no L'últim govern del cas. Hola, buenas tardes a todos. Nosaltres estic totalment d'acord en el senyor alcalde en continuar fent cada 2 mesos. Penso que més seria excessiu. Vots a favor de que siga cada 2 mesos? Vots en contra? Abstencions? El següent punt que portem a part del ple és la creació i composició de comissions informatives. Per tant, dic que aquest és un punt novellós que no va juntament amb el passat. Fins ara l'única comissió que s'havia creat per l'obligació legal era la comissió de comptes, que era d'obligat convocatòria, i en aquesta ocasió portem la creació de comissions informatives d'Hacienda, Urbanisme, Medio Ambient i Agricultura
de Hacienda y Urbanismo, per una banda, una comissió de Medi Ambient i Agricultura, per l'altra banda, i l'última de les comissions seria d'Agricultura, Festes, Joventut, Deports. I per últim, aquesta comissió que de manera obligatòria i ordinària se convocava, que era la comissió especial de comptes. La presidència d'aquestes comissions residiria o en l'alcalde o en qualsevol altre comissionat determinat per ell. Cada comissió estaria integrada en la seva composició de manera proporcional, encara que estarien representats tots els partits polítics, tindrien la part corresponent proporcional que correspondria de votació. L'adscripció de cada comissió dels membres quedava formada de la part en representació de cada grup, se realitzaria mediante escrit del portaveu del mateix dirigit a l'alcalde o president i que este donarà compte al ple. Podrà designar-se d'igual forma un suplent per a cada comissió, que tindria un titular i un suplent. Aquesta mateixa fórmula se repeteix en totes les comissions. No sé si queda alguna cosa important de dir de les comissions o teniu en les sèries. Exacte. La celebració que serà el dimecres anterior a cada ple perquè ens doni temps a tractar tots els temes. En aquestes comissions assistiran també els funcionaris o els tècnics de l'Ajuntament que puguen explicar a tots els membres de la comissió aspectes tècnics concrets que pugueu interessar. De la mateixa manera també el vot ponderat que heu comentat, cada representant tindrà un vot ponderat en aquesta comissió i serà el que la comissió. I també era un altre instrument perquè en l'anterior legislatura en moltes ocasions en les preguntes se preguntava per les resolucions d'alcaldia. També podria ser un bon instrument si hi ha alguna resolució d'alcaldia que se vulgui complicar en aquestes comissions, dona temps a estudiar-se les comissions d'alcaldia, les resolucions d'alcaldia, perquè en moltes ocasions en un ple portes moltes resolucions d'alcaldia i no coneixes exactament els temes. També és un període de temps en el que pots preparar la informació i donar-la als grups de l'oposició. Crec que més o menys les parts més importants d'aquest acord ja les he comentat. Cedim la paraula al senyor Carles Contestat. Bé, el que em sembla és que tenim 4 comissions a la Comissió Especial de Comptes, que és obligat, i em sembla que són massa comissions. Després ves que la comissió que, com has dit, se farà el dimecres abans del ple. N'hi ha una que fica 10:30, l'altra a les 20 hores, la lectura de festes als 20. En fi que farem 3 comissions en una. Se fiquen un percentatge de fet a preparar comissions o durant els anys. Per l'assistència a cada comissió té una retribució. I se fem el mateix dia, una retribució. No tot en tots els plenos potser se convoquen les 3 comissions, perquè si no hi ha temes d'aquesta comissió no se convocarà. Per això s'han de convocar les 3 comissions, tinga o no tinga contingut. I se fan cada mitja hora i m'imagino que en el cas de Demòcrates Valencians assistirà a les 3 comissions com a únic representant de Demòcrates Valencians. En l'altre cas, els partits que puguin assistir cada un dels membres a una comissió no podran repartir d'una altra manera. Entonces, entenc que se convocaran 3 comissions el dimecres abans del ple. I se pararà, si s'acorda una dieta per les 3 comissions, se faci o no se faci. Sí, jo entenc això. Les comissions, encara que, per exemple, no hi hagi ningú assumpte concret, s'ha de convocar. Si no hi ha assumpte concret, per a dictaminar es tractaran assumptes relacionats amb les regidories que estan incloses en aquesta comissió. Però s'ha de convocar obligatòriament perquè aquest acord estableix una periodicitat bimensual de les comissions ordinàries. Aleshores s'han de convocar segurament.
i per cada assistent a cada una de les 3 comissions que acudisca com a titular obtindrà una dieta que també està en un altre cop, està fixada en un altre cop, per cada una de les 3. I un altre dubte que tinc és el poc alterat d'aquestes possibilitats que tenim cada un de l'Ajuntament. Es refereix a que, com a cada comissió anirà un representant únicament per cada partit polític, el valor de cada un dels vots serà multiplicat per el número de membres que té representació entre cada partit. Per exemple, el vot de Compromís valdrà per 4, el del Partit Popular, per exemple, valdrà per 2, i així anar successivament. I els acords, els desacords dins les condicions, tindran efecte legal o complet? Els acords es denominen dictàmens, no acord, i són preceptius i no vinculants, que significa que s'han d'adoptar obligatòriament, però que no són vinculants a l'hora de dur l'acord a ple. Es pot dictaminar desfavorablement en la comissió un acord, però en el ple es pot adoptar en el sentit contrari a l'acord. Tu pots canviar el vot que facis a la comissió i després votar una altra cosa en el ple. El vot que va a ser el vinculant és el del ple. I per aquestes comissions, qui s'encarrega de passar acta del que se diga o se porti mal a la comissió? El secretari, bueno, jo estic bastant que Sí, clar. El secretari de les comissions és el secretari de la corporació, que estaré jo, i si no puc assistir alguna vegada, doncs com tots es delega, però el secretari de les comissions és el secretari de la corporació. Jo, o si me vaig, doncs qui estigui de secretari. Bé, jo crec que això és el que tampoc vaig estar en contra si ho veieu per a pensar o és una cosa que ha funcionat o no. Per mi, sobretot, una mica abans del pleno, la roca del pleno, seria prou. Les altres, em sembla que pagar una administració en unes condicions que no van res, seria, no ho vull. Però a més, el que més començar en aquestes condicions i els funcionaments i no altra cosa que les condicions que es demanen en res que tenen que pagar per la Catalunya. No hi ha ningú temps. Només que la presència o que se queda d'indemnització. No que s'ho agrada. Però a més, tampoc estic en contra que se comenci a treballar en aquest tema si veiem que funciona, la d'abans del pleno sí, però de les resolucions que els regidors poden demanar la 30 que tinguin els impostos, que tinguin l'Ajuntament que encara no fa local, per una del punt i a la municipal, si se vol, en l'Ajuntament no fa més, però és una cosa que no podem tindre al dia. Però a més, doncs, bé, podria dir-vos a ell que no és no. La palabra del señor. Bé, doncs, una pregunta de este punto tenim que votar és que se dona compte d'etiqueta o se vota per crear la norma. Es vota per crear-la i després com doncs bé, és un sistema de treballar correcte, correcte i que ens ajudarà a poder fer preguntes als regidors i el regidor en posterioritat vol tornar a contestar en el pleno, però ja saber ja informat de l'assumpte en qüestió. Crec que siguin productives i bé, els tres n'hi ha inclús que són menys nombrosos i al final a tots ens pot vindre bé a les minoritats com dic, en una banyeria perquè si n'hi ha de doncs bé, al final és canvi també sempre serà possible. La palabra del señor. A mi, nosaltres, tot i que reconeguem que és una proposta, una esquina, que a més, com vostè va fer, hi ha tantes funcions que ho vam provar i és cert que arriba al pleno amb certa informació, amb més informació. Em sembla que per coherència és una proposta i ara ens han afirmat vostès amb la secretària de la proposta de plenos mensuals sense comissions econòmiques que van a votar en contra.
hàbitus per nosaltres. Nosaltres som persones que no ens dediquem a la política, que vivim en el treball, en la família, en el negoci, i és un cost, encara que queda remunerat, per a mi és un cost de temps, un dia que s'ha de plata, que per una cosa que no és bona però no és vinculant. Es convoquen però igual no hi ha convocació només de mercat. Per a mi no té massa... no el trobo sentit, perquè me pareix una bona manera de funcionar, però des del punt de vista i per coherència amb el anterior, doncs si posarem en compte perquè considerem millor manera de funcionar les dinàmiques. Per això, evidentment, està bé. Nosaltres sí que estem d'acord amb la proposta. Sols voldríem afegir una societat d'improvisació a veure, els representants de les comissions que s'inclouen la possible participació de qualsevol membre de la corporació municipal sols ja que sigui en qualitat d'intel·ligent. Si una gestió de tècnic o de regidor o algo, sempre nosaltres, si sois, en el nostre cas, l'assistència que està repetida, simplement la participació d'oient no li veig ningú inconvenient. Sí, bueno, nosaltres estem d'acord en les comissions. Simplement jo també per contestar un poquet i que el debat la vostra proposta de Carles és un instrument nou, no s'ha utilitzat mai en aquest Ajuntament. També és de veres que la situació política que tenim en aquest Ajuntament és totalment nova i jo crec que davant de realitats noves a vegades n'hi ha que canviar el pas i crear nous instruments per a poder que la governabilitat de l'Ajuntament sigui efectiva, perquè podem trobar-nos en situacions en què a pleno se caiga tot i se queda l'administració paralitzada. També estic d'acord amb el cas de Carles que ens podem marcar un temps de funcionament i més endavant podem reflexionar si és un instrument que ha sigut operatiu o és un instrument que hi ha que modificar. En aquest sentit, si vegem que com a instrument no és vàlid, estem reunint-nos per reunir-nos i no és efectiu, jo no tinc ningú problema de tornar a portar a ple i tornar a obrir el debat. No és una qüestió... Jo simplement, jo i l'equip de govern hem pensat que és un dels instruments dels que podíem disposar perquè la governabilitat de l'Ajuntament sigui efectiva i no tinguem plens en els que prèviament no s'hauria obert el debat i cada grup polític hauria dit la seva i s'hauria intentat consensuar en aquest sentit. I serà la intenció. Procedim a la votació. Vots a favor de les comissions. Vots en contra. Queda aprovat. El que portem a continuació és la representació de la corporació en els òrgans col·legiats supramunicipals. La proposta que portem a ple és per la mancomunitat com a titular seria jo, el Vicent Moran i el suplent Robert Margall. En l'entitat metropolitana de tractament de residus, el senyor Àngel Oltra i de suplent Amparo Martínez. El consorci provincial de bombers de titular la senyora Amparo Martínez i de suplent Robert Margall. En el Consell Agrari Municipal de titular Àngel Oltra i de suplent Robert Margall. En l'entitat metropolitana de serveis hidràulics, jo de titular i Àngel Oltra de suplent. En la xarxa de sostenibilitat, el senyor Àngel Oltra de titular i de suplent Robert Margall. En el Consell Escolar, Robert Margall de titular i Amparo Martínez de suplent. En Pactem Nord, Robert Margall de titular i Àngel Oltra de suplent. I per últim, en el Consell de Serveis Socials, Amparo Martínez de titular i Robert Margall de suplent. Donem la paraula al senyor Carles Oltra. Bé, en aquests punts que
primerament, en dos parts de les propostes. Per exemple, la proposta de la Mancomunitat, una proposta per el representant de la Mancomunitat. També quan acabem d'escoltar els membres polítics, també se poden presentar a l'entre com a votants. Entonces, yo propongo que se vote el tercer del turno. Si es vecina, pero no está votando uno por uno, llegar, votar el representante de la comunidad, y el entre y el vecino. Votar el representant y votar si tenim altres alternatives así ple. I després votar els primers consells que van i que van els votants que representar aquesta proposta. La proposta de vostès que aquelles en les que no se postula vostè com a titular i se voten, no? I en aquelles que se postula vostè com a titular que estigui la proposta nostra i l'esmena d'ell. Això, no sé si no fica no sé si això és una esmena, al final l'acord. Aleshores, per a tractar l'esmena s'ha de votar en primer lloc per la majoria, s'ha de votar per 6 vots per a tractar l'esmena i després per incorporar l'esmena a la proposta d'acord és necessàriament de baix majoria. Necessitem primer aprovar l'esmena. Al final tenen naturalesa... Però també proposta aquesta esmena i m'agradaria que correguem un poc per presentar més esmenes que se voten. S'ha de votar si hi ha més esmenes s'han de votar cadascuna per separat, perquè cadascuna necessita aquesta majoria. A no ser que sigui una esmena conjunta de més grups polítics. Si és per separat, s'han de votar per separat, i si no, conjuntament. Això ja... Sí. Jo faria una capacitat de la gent en el grup de paraula i que proposem a veure si n'hi ha més esmenes. Sí, però cada esmena s'ha de votar per separat, encara que n'hi hagi tres. A no ser que fos una conjunta que presentaren 2 o 3 partits polítics conjuntament i voldria que es votara que s'aprovaren totes o ninguna. Entonces lo que proposa és que votem ara l'esmena. Sí, S'introduís l'esmena. Primer, si es tracta l'esmena sí, primer s'hauria de tractar, però això és necessari que votem. que votem aquestes esmenes. Pues bueno, primer se vota. Primer, és que ja l'he explicat, però en primer lloc, abans de presentar-la, s'ha de votar si es tracta. I després, una vegada tractada, com torno a explicar bé, i ja, si es vota, la incorporació de l'esmena a la proposta que duc a vosaltres. Estaríem en el punt de votar-la. Diu que és una pregunta. A veure, primer heu de realitzar la votació de tractar l'esmena, no d'aprovar-la. De tractar l'esmena. El problema d'Álvaro és que si es presenta conjuntament i si ara va fer més esmenes i es presenten conjuntament i es voten conjuntament, s'aprovaran totes o no s'aprovarà ninguna. Si cada partit polític voleu presentar la vostra i voleu rebre una votació única a la vostra esmena, sabeu què vull dir? Si vosaltres no presenteu una que voleu que es vote conjuntament no hi ha problema, però serà o les dues o ninguna. És el que decidim. No m'expliques? Sí, primer votaria l'esmena de Carles si s'aprova o no s'aprova. Doncs primer es vota que es tracte l'esmena que ha presentat Demòcrates Valencians. Primer que es tracte, no que s'aprovi, que es tracte. Vots a favor de que es tracte? Vots en contra? I abstencions? Se tracta. Ara explicarà millor. Explica l'esmena seva. Bueno, pues l'esmena és que ser candidat que està en la Mancomunitat de Barca Nord i ser el candidat de l'Executiu no. A la Junta Municipal, a la Mancomunitat,
Entenc que en l'àrea metropolitana de residus també ho havia comentat, o no? Portem 3 esmenes, perquè hi ha una esmena del Partit Popular que demana l'Entre i Ciutadans demana la violència. Si voleu rodar una per una, doncs podem una. Jo havia proposat que rodaren 3 esmenes que tenen 3 l'Entre i l'Enci en una esmena que se votara una i després que votaren una per una, doncs també era la feina. Sí, això realment, o sigui, això és el que obliguen els partits, jo no se pot votar conjuntament o per separat, però per lo que estic sentint volem votar-ho per separat, però jo no, ahí no he fet això. Votem cada una dels esmenes. L'esmena ja l'ha explicat. Ara la votació de Ara la votació d'esta esmena. Ara votem per que hi hagi el presentat a la comunitat. Però no crec que Votació a favor de que cap de contestar sigui el representant de la mancomunitat de l'Aragó. 6 vots. Vots en contra? 4 vots. Abstencions? Vale, queda incorporat. Continuem. Era la paraula ara del Partit Socialista. Sí, en el cas de les entitats supramunicipals, la veritat que pensava que seria jo un bon candidat també per la mancomunitat, donat que la va governar el Partit Socialista, pensava que des d'ahí podia fer un bon paper per a massacrar, però bueno, no sé si cap la possibilitat de final o si vaig a tindre tot suficient recolzament, com no pensé que no vaig a tindre prou poder. Ja està, no diré res més. És del Partit Popular. Sols de la comunitat. Preguntes. Ja ara tinc el documento. La mancomunitat ja ho he explicat. Ja està votat. La mancomunitat ja està votat. Jo, de la proposta que passa del videogovern, que cada alcalde, el primer que me crida l'atenció és que hi ha una distribució d'àrea de competències de regidories, en què hi ha 5 regidors, inclòs el senyor Manuel Figuera, però després no compten ells per a les àrees municipals, no ells no podran preguntar-li per què. I, a més, de la mateixa manera que el senyor contestat s'ha postulat com a candidat per a la comunitat, el Partit Popular considera que podem fer un bon paper per al municipi, com a portaveus o possiblement que el primer no actual para que continúe en la Primer se ha de votar primero incluso para arrancar. Pues contestant a la primera part, perquè les implementacions m'han gustat, les converses que hem tingut amb el senyor Ismael ens comunicaren que no volien participar en els òrgans supramunicipals. De la mateixa manera que s'ha oferit i sí que volen entrar com a regidor en els òrgans supramunicipals també se li va oferir aquesta possibilitat. No soc qui jo que tinc que parlar per ell, si vol donar-te la contestació, fins al moment no forma part de l'equip de govern. Si vol contestar bé, si no vol, doncs ho coneixes poc. Perdona, no entenc. No, va bé. Acaba de preguntar que ho acaba de dir ell, no per les coses, no perquè s'acaba de dir ell. Vale, no, a tu, contestant. Pues jo pensé que la conversació dels òrgans municipals que vam tindre va ser en anterioritat a la Constitució del ple i per lo menos porque ara no ho he comentat, però en posterioritat no ho van tractar. Jo per lo menos en mi no recordo que s'hagi tractat això. Sí, igual en el tuyo, però en una circumstància prèvia a la conformació del ple. I ara votem la inclusió de la teva esmena de vot
Vots a favor d'incloure una esmena que parla de la norma? 6 a favor. Vots en contra? 4. Abstencions? 1. Defensa de l'esmena. Bé, bàsicament estava a dir que considerem que la situació del municipi obliga a fer pactes, una vegada parlarem en Compromís, altra en PSOE, altra en Ciudadanos, segur que serà un pacte legítim i que considerem que podem fer molt bé i que això per això ho podem. Entenc per a entrar tant tu com Alba com a titular i com a suplent. L'entitat metropolitana de residus. Anem a votar-ho, no? Sí. Procedim a la votació. Vots a favor? 6. Vots en contra? 4. Abstencions? 1. Vaig a donar la paraula al senyor Quiño i vostè. Volem una esmena que era representar la universitat en si, que la universitat de tràmits. Sí, porque la Votem la incorporació. Vots a favor? 6. Vots en contra? 4. Abstencions? 1. Defensa de l'esmena. El motiu és un posicionament que proposa el nostre partit, Ciudadanos, i defensarem la vegada el posicionament que s'ha proposat i de diferents estimats com a partit de la comissió. El que proposem és canviar el representant i el suplent que proposa l'equip de govern per un representant i un suplent de Ciudadanos. En aquest cas, el representant seria el regidor que té i la suplent el regidor de la partit. Procedim a la votació. Vots a favor? 6. Vots en contra? 4. Abstencions? 1. I ara la presa. I ara quedaria de la següent manera, en les esmenes que hem introduït. El representant a la mancomunitat de l'Alba Nord seria el senyor Carles Contestat. Entenc? No hi hauria suplent, però caldria nomenar. Es queda govern. Si no s'ha queda govern. s'ha de quedar govern. Se queda el govern. Entenc que se queda el govern. L'entitat metropolitana de residus seria Álvaro i el suplent seria Ramon. Ho vaig fer a present, no dic noms com el Consorci Provincial de Bombers és la que figura en l'acte. El Consell Agrari és el que figura en l'acte, no s'ha esmenat. L'ENSI, l'entitat metropolitana, seria Quiño, el titular i el suplent Natasha. I la xarxa de sostenibilitat se queda igual, el Consell Escolar se queda igual, Pactem Nord se queda igual i el Consell de Serveis Socials se queda igual. Passem a votació d'esta proposta de ple. Vots a favor? 6. Vots en contra? 4. Abstencions? 1. El següent punt que portem a ple és les assignacions econòmiques i les dedicacions dels membres de la corporació local. El primer és els membres de la corporació
retribucions per dedicació parcial s'assignaran als concejals enumerats anteriorment. En aquest cas són el Vicent Joan Moran, Àngel Potra, Robert Margall i Amparo Martínez Faonet en les tasques de govern. Conferides per delegació d'alcaldia en les àrees de cada un dels que afiguren. Les retribucions seran en 14 pagues corresponents a mensualitats més 2 corresponents a extras de juny i desembre. Per la segona part tindria ser l'assistència de membres de la corporació sense dedicació, que inclouria a la resta de concejals que no tindrien reconeguda dedicació exclusiva o parcial en tasques de govern, i vindria a ser una primera per l'assistència a plens municipals de 120 euros per cada una de les sessions i per l'assistència a les comissions informatives de 80 euros per sessió. L'últim punt. La base que regula l'anterior. No té res. Aquesta és la proposta que porta una altra. La proposta que porta. Per la paraula del demòcrates valencians, Carles Fons. Bé, portem la comunicació de l'assistència, els plens i tot l'institut i de cada municipi. De moment, em sembla un poquet que els quatre poden el mateix. Sembla un poquet que no ho ha vist per allí, poble que tenia 5.000 habitants, no ha vist el que he pogut veure, tenim 4 o 5 pobles de 3 i pobles de 3, i no ho ha vist per allí. Després me llama un poquet que per la mateixa feina se cobra ara que per la mateixa feina els regidors estaven fent en el primer govern anterior, cobraran ara quasi que després, no sé què suposa que no s'ho diu així, que serà també seguretat social, persones que tinguin la dedicació parcial, i suposa que serà una dedicació a part del solo que vostès puguen tindre en els treballs que suposa que va ser una reducció en el treball de vostès per a la resta. O sigui que serà un extra que vostès s'assisteixen a aquesta reducció científica. El que he vist, no sé quan com està, perquè ja no estan, però per exemple, en Novesa, un poble un govern amb amics i estan això, en el 2015 especificaven, per exemple, que l'alcalde una dedicació de 25 hores setmanals i en l'horari de vesprada, de dimarts, dimecres, dijous, dijous, de vesprada, dissabte i diumenge, una retribució de 740 euros. Perquè així ens diu, en global, notifica que els 640 euros que no són mensualment 50 entre el que serà les 14 parts, cosa que però em sembla que no sé d'on s'han agarrat a treure el 40%, si és un secretari d'estat, en quin lloc, quina proporció amb el 40% i treure el 40%. Em sembla que en Minalesa també els regidors provincials cobraven 424 euros. Això és de renta, que fa 4 anys, 3 anys. Temes, per exemple, en Borrempat, que ho vam fer més simple, perquè tot és del 2000 any, que és un moment de la de que no estem ja està setmana, però l'alcalde cobrava 24.000 euros, el vicealcalde, els regidors amb delegació, 5.000 euros, resta de regidors, 3.000 euros. Aquestes regidors són ajuntaments que tenen un menor de 5.000 euros. I els grups polítics tindrien que justificar cada grup. Així, a banda que si no s'ha ficat ara, que s'ha pogut aplicar els necessaris, els polítics no podien aplicar, que se deurà de nou un any. I els grups polítics, en correr pas, tenen 4.000 euros per justificar. Els pobles solen ser més grans, solen tindre més pressupost
que també és algo que era un component també per alguns polítics que tenien un 15% d'euros de fons polític municipal amb independència del nom de membres de la corporació que s'integren. I després tenien un component variable de 25 euros per cada membre de la corporació. Això és un poc per tindre un patró que jo he vist i està limitant. Crec que tenia per escrit el grau d'objecte. Que també té un tema, no té indicació parcial ni res, que fa la Junta de Govern i cobren l'assistència a la sessió de ple, l'assistència a la sessió de ple 130 euros, l'assistència a la sessió de Junta de Govern 100 euros. Són els de l'altre administradors que estan en l'equip de govern. Després les condicions informatives que tenen 65 i les taules de contratació, que així no s'ha acceptat, tenen 30 euros. Aquestes són el que jo he dit i ara m'agradaria veure com han quedat les províncies dels ajuntaments i quines referències tenen. Hi ha més pobles, està al Balat, referència d'ells, i està més país que el Fara, que són els pobles que t'interessin, que són menors de 5.000 habitants i que més de nosaltres i d'aquests dolents estem molt per damunt de qualsevol altre pobles. Jo el que veig és que necessitem demanar que això se quede damunt de la taula i que en el pròxim ple se trate i que veiem a veure si aquestes resolucions estan d'acord perquè no tenim tampoc les hores setmanals, no es suposa que serà que se faran fora de l'horari de treball i no estaran així ni justificaran hores de presència a l'Ajuntament i no sé, no me acaba de quadrar el tema de interesa les hores perquè a mi em cobra menys que si fins i tot i tots els regidors cobren 24 els altres costa poc de 4, no sé si ha de fer el patró un altre pobles o vostès ho han decidit fins a la vecina creuen vostès que de la manera que les peces econòmiques que la proposta meva és que aquest tema se deixi en la taula i que en el pròxim ple se tracti. El que necessitam podem valorar-ho. Respecte a les retribucions, la massa total d'augment d'aquestes despeses respecte a l'equip de govern anterior és 0. No hem augmentat ni un cèntim respecte al que se retribuïa en l'equip de govern anterior. Simplement s'ha realitzat una altra redistribució d'aquestes retribucions i unes altres dedicacions. No sé com funciona a Vinalesa, però m'imagino que des de la independència municipal cada ajuntament s'organitzarà com considera convenient. Aquesta és la proposta que nosaltres portem a aquest ple d'organització. No pot agradar, no pot desagradar. Hem considerat que tots els que formen part de l'equip de govern vagin a rebre exactament la mateixa retribució amb la mateixa dedicació. Respecte a la fitxa, no conec absolutament a ningú responsable polític que fitxe, no el conec a ningú. Respecte a la dedicació, tinc plena i absoluta confiança en la dedicació de tots els funcionaris, de tots els membres de l'equip de govern. A vegades les dedicacions no tenen per què ser presencials, no hi ha per què estar sentat en la cadira de l'Ajuntament per estar fent feina per l'Ajuntament. I en moltes ocasions fins i tot que criden a les 10, a les 11, a les 12 de la nit a casa i que s'estan atenent casos molt particulars. Quan no te criden a les 3:30 va dir que no passa res en el poble. Jo no sé quin treball te criden a les 3:30 de la nit va dir que no hi ha un mercat. Això està en la feina política, jo m'imagino que tots els que ens hem presentat sabem que
en la nostra feina política pues, fer totes aquestes funcions. Torne a recalcar el que tal vegada siga la pedra angular sobre la que pot girar aquest debat. L'actual equip de govern no ha augmentat ni un euro, ni un sol euro, ni un cèntim d'euro, el que se retribuïa en el període anterior, que per cert porta 3 anys prorrogat. Estem parlant d'una retribució que si fixaren ara quasi ja anem per a 4 anys i que per cert ve de períodes anteriors. Que si simplement aplicaren l'increment de l'IPC, les retribucions són, no vaig a dir ridícules perquè és una paraula que em conforta, però podem dir que estan absolutament desfasades. I els límits també es marca la Federació de Municipis. No estem en el límit màxim ni de bon tros, estem en el límit màxim. Crec que més o menys he fixat la nostra postura. Té la paraula el representant d'Ismael Fime. Sí, pues varias cuestiones. Primero, pues no sé si habría la posibilidad de tratar así también de esas asignaciones municipales y poder mencionar la característica también de asignaciones, si habría la posibilidad. Las asignacions de recursos municipals estan fixades en les bases d'execució del pressupost. S'hauran de fixar en el cas de que, com aprovem el pressupost, si s'aprova aquest any no es torna a prorrogar, ahí estan fixades i és el moment per a modificar-les, per això no estan incloses en aquest punt. Que vaig estar llegint les bases i de secretari apareixia que se hauria d'assignar una quantitat al grup i una quantitat de regidors. Així possiblement una quantitat de regidors i és contrari a la quantitat de bases. A no ser que alguna modificació Clar, que si no s'aprova el pressupost no podem modificar les bases. Per això no s'ha modificat. Si aquest any s'aprova el nou pressupost, sí que hi haurà qualsevol proposta que fem. Crec que el moment de debat és quan s'elabora el pressupost. Alguna qüestió més també està el tema de les meses de contractació que no apareix, que també comentar Carles, que en alguns municipis també s'indemnitza. Ara potser apareix una cosa un poc que anem a dir, però bueno. La realitat és que en posterioritat quan convoquem ja es limita de una presència que hauria la possibilitat de tampoc Sé que en els ajuntaments es cobra per assistir a meses de contractació i no és legal. No és legal. No es pot cobrar assistència. Sí, a la mateixa persona em portava jo ho he vist en el ajuntament però no és legal. Una qüestió més després, si me pots explicar el punt de indemnitzacions por ejercicio del cargo. Aquesta part inclouria dietes per desplaçament o quilometratge i pagament de pàrquings i gastos que en la teva tasca de representació de l'Ajuntament pugues incloure. I després està també, podríem fer una pregunteta sobre el tema de els membres del equip de govern, apareixen 4, ahí no participen. Sí que tinga, en posterioritat, en el següent punt, presentades unes atribucions a les que tinc de dedicar també un temps. Sí que en algun moment he comentat que m'agradaria cobrar per assistències. Però, clar, normalment els pots cobrar per assistències estan en l'oposició que estan en l'equip de govern. Normalment, justament, en els ajuntaments del voltant, els regidors que no cobren assistències que no tenen lliberat, també al final ja es dediquen el temps. Si tenen una contrapartida de comprar les assistències més elevades que la resta de regidors que no formen part de l'equip de govern. M'agradaria saber què opines d'això. En les dues reunions prèvies que tinguérem, estiguem parlant justament d'aquests temes, se li va oferir a vostè entrar en retribucions i vostè va dir que preferiria assistir en retribucions per assistència
aquesta reunió se mos comunicava en aquell moment que estàvem negociant amb vostè que volia que siguin superiors a la de la resta de membres de la corporació. Jo crec que hi ha un moment per a cada cosa i hi ha un moment per a debatir en cada moment. Proposa, no deixa de ser un bon lo moment. que És portem a fer és el que portem a fer. el que s'ha d'aprovar, però bueno, no sé si tampoc serà legal, si no pot haver... És que les exigències han de ser... no es pot distingir si eres membre de l'equip de govern o no. En el cas, sí que es pot triar de que també tinc una dedicació parcial, això sí que estaria en el meu de la dedicació parcial, però les exigències són úniques, sigues membre de l'equip de govern o no, sempre que no estigues lligat o tinguis una dedicació parcial. Si vols tenir una dedicació parcial, ja seria negociar a vosaltres. Bé, doncs en el cas que no siga possible, ja que li vaig a dedicar més temps que a les persones que estan en el ple, vaig a tindre una major responsabilitat, no vull haver responsabilitat. Al contrari, sí que m'agradaria formar part d'aquestes deliberacions. Això seria una esmena. Això seria una esmena. Inclou. Tractament de l'esmena. Vots a favor del tractament de l'esmena? Sí. Sí, a favor. Vots en contra? Vots en contra? I abstencions? Abstencions. Sí. Està. Es tracta l'esmena. Defensa l'esmena i proposa. Pues ser partícip de les atribucions econòmiques que se fan a l'equip de govern. La quantitat és similar, la majoria. En les àrees que vostè determina que aquests dos sols, la mateixa quantitat que la resta. Sí, què proposes? Què proposes, Proposa Dins que de la- que encara no ha arribat a aquest punt. Tenim el marge del 40% i Tenim un marge. queden 10.640 euros que estan lliures. Per a lliure. I això és el límit que teniu, això ja... Sí, no, és està el clar. límit, o sigui, no- Dins d'aquest mateix límit, en les àrees que després volem, en les àrees que les correspon de l'equip de govern, transparència i participació ciutadana. Sí, anem a fer un recés de 5 minuts perquè... Què és? Anem a fer un recés de 5 minuts. Us parece? Dígame, claro.
seves preses, tenia la paraula el senyor Ismael. Bé, doncs he fet una esmena perquè crec jo que si forma part de l'equip de govern també tenim unes contrapartides econòmiques per seguir un temps a la transparència i a la participació ciutadana que va proposar en el punt posterior. I se temps que vaig a llevar al treball actualment remunerat. Pense que l'esmena no és ni una locura ni és descabellada. Quan una persona té un compromís de dedicar-li un temps a la transparència i un temps a la participació ciutadana, que tiene una contrapartida econòmica. Bé, si en aquest cas em estava de Joan i me demana que retire l'esmena, ja pues mira, si la tinc que retirar, si ell vol que la retire i si no vaig a tindre el suport del pleno per a doblar avant, pues la puc retirar verdament. Això és una contrapartida que no vaig a poder acceptar les responsabilitats de participació ciutadana i transparència. Per què? Perquè no li vaig a poder dedicar temps. Si a tu li vol dedicar temps i li entra dins de les contrapartides econòmiques que ja té que pot assumir aquest 40% de sou, que són 10.600 euros, si ell pot assumir-les, doncs que bonament s'agarra. Jo no vaig a poder agarrar aquest treball sense que estigui remunerat. La retire i en el punt posterior no acceptaré les delegacions. La paraula del Partit Popular del senyor Alba. Sorprès, la veritat, perquè a mi em sembla una esmena totalment legítima. Jo l'haguera apoyada si l'hagués presentat, l'haguera apoyada si l'hagués presentat, perquè no té cap sentit que fos part d'un llei de govern i que discrimina. Ninguna. Tant que parlem de discriminació positiva, de discriminació i tal, però també tenim una cosa claríssima, que esto es el moment de la representació. Jo crec que això hem d'arribar així en els deures fets, però a mi em sembla legítima aquesta reivindicació i no entenc per què la reivindicació. Respecte a la proposta de govern, bé, és una proposta. A mi no és la que m'agrada, jo considero que, perquè en les nostres converses m'ha explicat que el fet de tenir un 40% implicarà que cada dia estigui un dels membres de l'Ajuntament. Jo crec que l'Ajuntament el que necessita és un alcalde tots els dies, no cada dia un alcalde. Crec que a més vostè es va presentar com a alcalde, no com una assemblea en què tots estaven en paz, sinó que vaig votar una llista que vostè encapçalava. Evidentment té l'autonomia per a repartir el treball en aquesta casa com podeu, en el seu partit, però crec que l'alcalde és el que està per davant. I això també és una traducció econòmica. A mi em vaig perfecte, igual que li dic al portaveu del PSOE que està estimat que ha demanat deixar la traducció, també ens semblaria bé que vostè tingui una més. Si no té solidari, ho és en el seu, però bé. També volia dir unes coses. És cert que no puja el cost del govern, però també és cert que no puja perquè no pot pujar els pressupostos. Haguem vist si en pressupostos que no pot pujar. Estan desfasades les remuneracions, estan desfasades perquè compromís que donava la legislatura i la que vostè era l'alcalde no va presentar pressupostos. Ens queixem, però tenim el treball per fer. I després és evident que tampoc ens costa ni els diners aquest tipus de govern respecte a l'anterior, però sí que és cert que abans eren 7 membres de govern, o com estan en 7 membres de govern, i ara són 4. Si és una distribució justa, és la que s'ha triat, hi ha una manera de fer-ho. A nosaltres la que més ens agrada, però considerem que també ha de tenir el cost de l'autonomia per a, al final, com dia també per la PSOE, el treball s'ha de pagar, això que no podem mirar, perquè si diuen això, doncs també parlem que tinguin una reducció. No estem d'acord en aquesta, no considerem que serà millor, però nosaltres està correcte.
toca, doncs ningú podrà dedicar-se a aquestes tasques i acabarem, en certa mesura, patint una tasca que està mal retribuïda i, evidentment, no li fa cos a ningú acabar treballant en aquest aspecte. El nostre compromís, evidentment, és presentar uns pressupostos. En aquests pressupostos se podrà tornar a debatre el tema de les retribucions, se pot perfectament tornar a sentar-nos tots els grups polítics i veure si se pot arribar a un acord. Seria interessant. Este ple, que és la primera vegada que se fa en aquestes circumstàncies, jo crec que tindrem que anar acostumant-nos a sentar-nos i portar al ple acords. Nosaltres estem disposats a parlar de l'augment de retribucions per part de l'alcalde, però sobretot que estem obligats a aportar un pressupost. Això per supost. Això ho tinc claríssim. I el que ve a continuació és posar-nos a la feina de manera el més immediata possible, portar un pressupost. No considero que ja no tant va aquest exercici perquè no té massa sentit, però si podríem tindre la feina 2 o 3 mesos abans que acabi l'any i tindre ja el pressupost l'1 de gener, doncs millor que millor. És la nostra intenció de l'equip de govern posar-nos a la feina en pròxims plens el més aviat possible, portar un pressupost i que es canvi d'aquesta situació que és un poquet estranya, per no dir un altre nom, de tindre durant 3 anys uns pressupostos prorrogats. I el compromís és ser de portar un pressupost el més aviat possible. Té la paraula del senyor Quimio Juste. Bueno, yo ya os puedo decir que hemos apoyado una semana porque siempre desde el equipo de gobierno no podría ser igualdad. Después, también podemos dejar claro que no estoy en contra de que los chicos no conformen el equipo de gobierno con una regularidad económica. Pero a los sistemas que no compartimos que el alcalde tiene una dedicació parcial del 40% i no sabem si podrà assumir bé el seu treball i complir amb les seves competències o la dedicació i quins se va descomptar. Per aquest motiu també pensem que potser hauria de tindre l'alcalde una dedicació exclusiva o un representant de marca en les seves competències. El que volem és proposar pensar este punto de la taula, convocar una reunió per intentar arribar a un acord. No sé si preguntar tu que pot fer l'acord per adoptar el ple i en la pròxima convocatòria de ple pot fer la convocatòria. Respecte a convertir-se ja en una certa tradició, tots els punts que portem a ple anem a deixar-lo damunt de la taula i anem a continuar discutint. El que portem a ple és això. I hem encetat converses en tots els grups polítics que hem pogut obrir aquestes converses. Hem estat oberts a aportacions, no hem rebut ninguna aportació i portem aquest tema a ple. Si cada cosa que portem a ple tenim que deixar-la dins de la taula per a tornar una altra vegada a començar, jo no ho veig operatiu. Seria molt més interessant que en aquestes reunions prèvies, si algú no està d'acord en alguna proposta concreta, perquè aquestes eren les propostes concretes, se debatisca en aquest moment. Considereu que és millor portar-ho a ple i parar-lo en el ple i tornar a debatre? Jo considero que si no, no avancem. Aquesta és la proposta, si més endavant se tinguera que modificar o se tinguera que canviar, estaríem oberts a obrir el diàleg. Però aquesta és la proposta. Jo considero que un ajuntament té que funcionar en propostes, no té que funcionar en deixar els temes damunt de la taula, tornar a debatre-lo. Aquesta és la proposta. Se pot estar a favor, se pot estar en contra. Nosaltres proposem deixar-ho sobre la taula però no tombar-ho i ja està, perquè no contestar-se va ser una qüestió de temps, com ja en la reunió, com en coses del partit, com en coses del partit. I al final, arribat el moment del ple i no us farà temps a parlar. Això succeïm. Antes de tombar la proposta, succeïm sobre la taula
ja hem parlat amb tots, se suposa que havíem parlat amb tots i havíem arribat a uns sense acords del tema este. Però ara parlar sobre el tema, pues, que al fi i al cap tot de la jornada, o sigui, jo tinc la meva feina i vaig dedicar prou hores a l'Ajuntament i de certa manera tinc que compensar, no? Perquè me va suposar a mi restar-me de jornada del meu i de tots en general, no? Perquè cada un tenim la nostra feina, evidentment, però res més, no sé. Si voleu obrir un altre cop de debat, intentarem que este siga més breu, perquè jo crec que les posicions de cada un de nosaltres estan més o menys clares. Té la paraula acaba de contestar i té 3 minuts. Bé, bueno, per l'objectiu de la secretària, que és hasta el 31 no entenc que siga, que sí, el que se porta és una proposta, i el que és el que diu, igual diu que sí, que té les administracions que demanen, i que diu que no, perquè l'equip de govern presenta el 31% del ple. Llavors, nosaltres iniciem això, que no té que donar-se contingut, que iniciem, encara que després de fer els retroactius que ho fem des d'aquest dia, des d'aquest ple, o seria dels 15 dies per fer un altre ple, o un altre ple extraordinari, que podem nosaltres poder ver el tema de com està en altres pobles i poder si això va ser operatiu o no, perquè com dic, jo no discutís que sigui necessitat, que sigui l'alcalde. Jo entenc que normalment, clar, que està les 24 hores al servici del poble, l'equip que té la responsabilitat. En aquest tema, estic d'acord en el tema que s'ha damunt de l'alcalde, però no té un tema de no veurem ja per la nord, que no hem deixat encara, el ple que fem, i és el primer que hem proposat, perquè ja he vist jo que és la vinalesa, doncs hi ha diferències que no es poden, i jo crec que no quadrarem, jo crec saber si el percentatge cal separat, perquè no és un separat, i si està d'acord, o la vinalesa ho treu en un altre lloc, que veureu si és legalment, perquè tinc dubtes sobre el tema. Després, el que veig és que les coses de govern se ven ja mis anys, com a part del govern, les converses en ells, de la diputació, no tindré una responsabilitat a part, que no tenia una revolució econòmica i se respecta per la cosa. Ja de dos, si les institucions, en això, els acords, si es diu que pot fer xerrats, que tenim que remunerar, per mi, doncs, si que ficar bé, no tindré govern. No hi ha el que de govern, que sigui a bo, o un altre, que hi hagi de govern, fins i tot una que per res per dir això, que no passa res perquè se deixa una nit de la taula, perquè està el dia 30, per clau que vaig, amb un man, amb un cost, i el Ajuntament, que ho han fet així, i ho han dit perquè no han arribat d'acord, i s'ha quedat per fer una suplent. Ismael? Sí, pues no sé si ja ho he dit, però les resolucions puc que siguin me pareixen correctes. Els llibres de repartir-les, si ho pot fer d'aquesta manera, doncs no hi ha problema. Estaré un llarg a l'algú, en l'Ajuntament. En principi, l'alcalde que anava a estar ahí 2 dies, però després vam suposar que no, que estaràs un dia i estaràs un dia cada un. Al veure les resolucions, eren totes iguals, pensava que anava a assegurar o tindre una resolució més alta a l'estar més dies en l'Ajuntament. Però bé, també diria que els plenos són moments de debat i de veure la situació, debatir-la, aprovar-la o no, estar d'acord o no. També és un moment per debatir-la, no cal tot mascar i passar. Doncs com és públic no es pot parlar, però no n'he de parlar també. Respecte a la dedicació que s'hi marca són 15 hores. Jo crec que qualsevol persona que ha estat dins d'un equip de govern i qualsevol persona que des de fora ha vist la feina dels equips de govern, aquestes 15 hores són nominals. No m'acaba de creure que ningú de l'equip de govern, ja sense formar que encara no formen part de l'equip de govern, li ha dedicat ja moltíssimes més de les 15 hores setmanals.
La voluntat també se manifesta en les reunions prèvies és que com a mínim cada dia de la setmana hi haurà algun representant de l'equip de govern en l'Ajuntament. Això no significa que això siga el màxim, com a mínim. Dir que si jo en la meva dedicació puc dedicar-li vindre a l'Ajuntament 3 dies, vindré a dedicar-li 3 dies. I jo m'imagino que el compromís de la resta de l'equip de govern és exactament el mateix. Respecte a que en els plens són els moments del debat, totalment d'acord. I en els moments previs, si s'arriba a un acord, respectar-lo també és important. És important debatre i és important, quan s'arriba a un acord, respectar aquest acord. Té la paraula el grup popular sobre els grups. Bé, no és acabat. Però jo crec que simplement directament nosaltres hem de ser representants del poble i hem de donar certa imatge, cert exemple. I hem de ser responsables. I si així hi ha una proposta concreta, tocarà més, tocarà menys, podem debatre sobre qüestions, però el que no podem fer és venir així i no m'agrada, però no tinc una proposta alternativa. No sé, per exemple, el tema dels temes està ben clara, no ens agrada però no més. Vindre així i intentar demorar les coses és fer perdre a nosaltres, a gent que ve a veure són els seguits per YouTube, a treballadors. Entonces, jo crec que li demano a l'equip de govern valentia per a posar endavant la proposta i a la resta d'equips valentia per a mostrar una cosa o una altra. I ja està, i des que seguim aquestes situacions perquè tampoc hem sentit quasi debatent sobre si és molt o és poc, si vostès consideren que és la seva manera de funcionar, ja estem nosaltres per a fiscalitzar si és bona o no. I això és el nostre treball. Res que afegir, totalment d'acord, al 100% del que acaba de dir. Jo estic totalment d'acord al 100%. Ciudadanos, el senyor Isidro, que va parlar. Nosaltres estem totalment d'acord amb les constitucions resultants de el que no estem d'acord és que no compartim la baixa dedicació per part de l'alcalde perquè pensem que les seves competències són més extenses de les qualsevol altre i per part de l'àmbit Aquesta dedicació que ve així és nominal, és el que posa així. Evidentment, aquestes 15 hores no van a ser hores de fitxar i, evidentment, se li dedicarà a l'Ajuntament tot el temps del que puguem disposar. Això simplement és nominal, és el que marca per llei. Això no significa que qualsevol regidor, quan arriben les 15 hores següents de dedicació, deixa qualsevol assumpte que tinga damunt de la taula, s'alça i se'n va. Jo crec que queda clar també que les dedicacions polítiques no són igual ni de bon tros a les dedicacions administratives. La gent de l'administració fitxa, arriba una hora i se'n va. Els polítics, no sé, per quin motiu, s'emporten la feina a casa, es toca feina de representació i dediques moltíssimes més hores que el que així marca nominalment. Però pensem en l'equip de govern que evidentment que estem en minoria, que ho estem, és la realitat de les últimes votacions i ens proposem per a governar l'Ajuntament. Pensem que podem fer. És una esperança i estem convençuts d'aquesta esperança. Ja no se pot dir res més. Tenim la voluntat de fer-ho i tenim la voluntat de fer-ho en totes les hores que li podem dedicar a les qüestions polítiques. Ja no puc dir més. Ja no puc dir més. El compromís de la paraula del senyor govern. Bueno, pues yo creo que ho ha dit tot ja, no cal dir res més. 15 hores ja t'ho diria jo, només en 2 dies ja les he fet. Podria dir, crec que me'n vaig a casa i la setmana
proposta que tinc. Jo crec que procedirà a la votació. Vots a favor de la proposta d'assignacions econòmiques i indicacions. Vots a favor? Sí. Vots en contra? 4. Abstencions? 2. Queda aprovat. Bueno, la següent resolució... Sí, això ja no és ja no és la part. Sí, ara passem ja a la part de fer control, de donar compte dels nomenaments que s'han fet des de l'alcalde. En primer lloc, s'ha nomenat com a primer tinent d'alcalde a Robert Margais Ferrer. La segona tinència d'alcaldia la té Àngel Oltrasolo i la tercera tinència d'alcaldia la té Amparo Martínez Jaume. Simplement és donar compte, no fer res més. A continuació també donar compte de les àrees com s'han distribuït. En l'àrea d'urbanisme, recursos humans, comerç, seguretat ciutadana i Hisenda són àrees que s'encarregarà de l'alcalde en educació, corresponents a l'alcaldia. L'àrea d'agricultura, jardins, protecció civil, sanitat, medi ambient se li atribueixen a Àngel Oltrasolo. L'àrea de deports, joventut, educació i cultura se li atribueixen a Robert Margais Ferrer. L'àrea de festes, dona, igualtat i tercera edat se li atribueixen a Amparo Martínez Jaunero. I l'àrea de transparència i participació ciutadana se li atribueixen al senyor Ismael Jimeno Pascual. En això crec que ja hem tractat tots els punts. I vaig a la votació. Podem tindre torn de paraula? Sí, no, es dona compte de lo que acabem de parlar. Però pot ser un torn de paraula. Sí, però es dona compte. Però tu saps que està obrit, no vol que... Ja he dit que no. Es dona compte de les àrees